He fet una mica de turisme al mateix Carabuc, a pocs quilòmetres d'on he dormit, on he esmorzat fabulosament i on té un casc antic formidable, molt guapo, digne de veure. He estat una bona estona, he fet unes quantes filmacions i a partir d'allà ja he continuat amb la ruta i ja m'ha ficat pista i muntanya. Avui diumenge ha estat un dia que me l'he pres amb calma. He fet 100 i pocs quilòmetres fins al poble, fins a Carabuc, perquè de Carabuc he anat cap a Dusse, Koskazik, però allà tenen el canyó Sirkali, que és formidable. Fins que he arribat a Ulus. Diumenge, mig matí. Ahir dissabte va ser un dia molt tranquil. Vaig fer uns quants quilòmetres, però eren pistes planes molt senzilletes i carreteres entre poblets, carreteretes de muntanya entre poblets. Ara estic al canyó. Ahir vaig arribar a Carabuc, que és on he dormit, i avui, que és diumenge, m'esperava trobar molts turistes per tot arreu, turistes interior. I a Carabuc sí que he trobat turisme, perquè és un poblet realment recomanable, té un casc històric molt interessant, i allà sí que m'he trobat molt turisme interior, i m'he trobat dos italians que anaven amb moto, una parella, que anaven amb una Tenere 1200, i bueno, tenim un dia esplèndid, sol, tercer dia que no plou, de moment, ja ho veurem. Els dos anteriors no va ploure ni gota i es presenta un dia formidable. Ara d'aquí me'n vaig amb un altre canó. Aviam què tal avui. Però avui no faré gaires quilòmetres. Vull parar a principi de la tarda, a primera hora de la tarda, quan trobi algun lloc on tingui connexió a internet, perquè he de treballar i preparar molts arxius perquè aquesta setmana s'han de publicar capítols. Som-hi, vinga! Apurant els últims minuts al canó Sirkali, molt guapo. És que em sorprèn que no hi hagi ningú, és que no hi ha ningú. Aquí dalt hi ha 4 o 5 casetes que es dediquen a la ramaderia, potser alguna d'agricultura, i que és possible que són els que miren això de tant en tant, però és que no hi ha ningú.
cubell d'escombraries ple, no hi ha absolutament ningú. Ningú aquí i ningú a l'altre cantó, ningú. Avui ja no he pogut més amb la calor i m'he tret la jaqueta, vaig només amb la samarreta i, atenció, blanc fins a la mà, però la punta dels dits no, perquè és on agafo el manillar. He de millorar això, que sí? Vinga, som-hi! Ja he fet muntanya, he fet unes rutes xules de muntanya, però això, poc més de 100 quilòmetres, fins que he arribat a Ulús, on Ulús és un poble molt petitet que m'hi he trobat molt còmode. He trobat un hotel i després, doncs, tranquil·lament he anat caminant cap al poble, on amb un parell de restaurants doncs, he parat amunt amb el que m'han dit a l'hotel, que estava bé, vull dir, un estil kebab, plats combinats, ho feien allà, la carn la feien allà a la vista, formidable. Estic a Ulús, a Turquia. Avui ha sigut un dia molt suau, l'he fet suau, pocs quilòmetres, 100 i alguns quilòmetres, per diumenge descansar. Encara notava el cansament de fa 2 dies, de l'esllavissar, d'haver de treure pedres i fer camí, i la pila de quilòmetres que vaig fer. I a part, doncs, aprofitar per fer tot el tema d'arxius. He trobat un hotelet que està molt bé, de fet és gros, té moltes habitacions, però sembla que torni a ser l'únic que està aquí hospedat. Un hotel que té piscina amb 3 tobogans, o sigui que Déu-n'hi-do, es veu modernet, i al costat d'un poble que deu tenir 2.000 habitants, potser. I m'ha passat una cosa curiosa, que he anat a peu al poble, que són uns 15 minuts, i hi ha un dels restaurants que tenen, la persona que estava allà, l'encarregat o l'amo, que no parlava anglès, es veu que m'havia reconegut, i m'ho he trobat molt curiós, perquè quan m'havia reconegut anant quad, i molt curiós, com si m'hagués vist d'algun altre poble, o potser algun dels 100 i alguns quilòmetres que he fet avui, potser estava a la muntanya i m'ha vist passar, però és molt curiós perquè amb el tratge, amb el casc i les ulleres de sol, l'únic que se'm veu és el nas. I quan vaig a sopar, doncs vaig vestit amb pantalons i amb sabates, i cap mostra del quad, res, ni cas ni res. I ho he trobat sospitós, raro,
Però sí, el tio estava molt content i quan li he confirmat que sí, ho he anat a explicar-ho amb els del costat. Sorprenent. Tinc encara potser un parell d'horetes de feina amb els arxius i a dormir i descansar, que demà vull que sigui un dia molt potent. Bona nit. Avui toca bugada. Mitjons, calçotets, samarreta, amb el sabó turc i aviam que pel suèter ja no surt gaire bruta l'aigua. I ara és el procés de secament. La samarreta. Apa! Avui ha estat un dia de descans relatiu, perquè m'he passat tot el dia a l'habitació fent arxius, preeditant, arxivant, pujant a l'FTP i aprofitar la bugada que s'acabi de secar al balconet, que xulo, aquest poble, Olús.